Bé, bona tarda a tots, benvingudes i benvinguts. Avui entrem al Territori Z per parlar d'esports. Parlarem de tres esports que aquí a Catalunya no són molt coneguts i intentarem que tres esportistes que hi juguen ens expliquin de primera mà en què consisteixen aquests esports. Començarem parlant del lacrosse i ho farem amb l'Aina, que és jugadora del BCN Dracs Lacrosse. Aina, molt bona tarda. Hola, què tal? L'Aina, com deia, juga en un equip de lacrosse de Barcelona. Primer de tot, el lacrosse aquí no és gaire conegut, per tant, possiblement hi hagi gent que ara ens estigui mirant que no el conegui. Explica'ns una mica, Aina, en què consisteix el lacrosse. Doncs el lacrosse és un esport d'aquí, es juga en un camp gran com de futbol, on ens passem la pilota els uns als altres amb un stick per l'aire, no? Que l'stick és aquest que tinc aquí i jo el que vull fer és passar i rebre la pilota i marcar a porteria. A vegades, perquè la gent ho visualitzi, dic que és com un hoquei, però en comptes d'anar la pilota pel terra va per l'aire. I és un esport molt ràpid. I les puntuacions, hi ha unes porteries a cada cantó i cada vegada que es fa un gol sumes un gol, Sí. La puntuació és fàcil. Per partit, els que estan interessants, 8, 10 gols, així. I aquí a Catalunya i també a nivell espanyol, Aina, quina és la situació de la lacrosse? Vosaltres sou un equip de Barcelona, n'hi ha algun altre a la ciutat? No, realment som l'únic equip de lacrosse a Barcelona, hi ha poquets equips, el lacrosse no és molt conegut aquí, però té molt d'èxit als Estats Units i altres països anglosaxons, i llavors aquí el que fem és jugar amb altres equips d'Espanya. Una de les parts divertides del lacrosse és una mica la comunitat que crees amb els altres esportistes i coneixem gent de tot Espanya i anem a jugar partits sovint a Madrid, a València, a Bilbao. Llavors vosaltres sou l'únic equip de lacrosse que hi ha a Catalunya, també. Sí, hi ha alguns punts, tenim de fet jugadors de fora de Barcelona i ja en alguns moments s'han intentat crear nous projectes que tots estem oberts, però de moment sí, som l'únic equip català. I com us va sorgir la idea de crear un equip? Perquè, clar, el lacrosse aquí no és molt conegut, no hi ha gaire gent que el practica, com ara ens has explicat, és més famós a altres països. Com va sorgir la idea de crear un equip aquí a Barcelona? Bueno, l'equip originalment ve d'un jugador estranger que viu a Barcelona, no? I té ganes de continuar jugant. I al principi l'equip és molt internacional, de gent de tot el món que està vivint a Barcelona, que per sort és terra d'acollida. I això continua, es fa més gran i sobretot ens creem el club quan comencem a ser prou jugadors de Barcelona, que vivim aquí, no? Que som d'aquí, per poder expandir-nos una mica i donar continuïtat al projecte. El meu gat té ganes de sortir al live. Això és una de les coses que més ens agrada del lacrosse perquè hi ha una comunitat molt diversa, no? Ja et dic, solem tenir a l'equip una mescla de gent de Barcelona, de gent catalana que ha conegut el lacrosse, ja sigui per la tele, perquè li ha parlat un amic i s'ha volgut apuntar. I després, en el meu cas, per exemple, jo vaig anar d'intercanvi a Anglaterra, vaig començar a jugar a lacrosse i quan vaig tornar vaig dir, hòstia, jo m'he d'apuntar, que això m'ha agradat molt. I després hi ha tota la gent que és estrangera i viu o treballa a Barcelona i continua volent jugar aquí, no? Gent que ve d'intercanvi, etc. I llavors parla molt d'anglès i hi ha un ambient bastant internacional que a mi m'agrada molt. I comentaves que teniu molts jugadors internacionals. Com ho feu per captar jugadors nous, ja siguin d'aquí a Catalunya o bé internacionals? Com ho feu perquè sàpiguen que existeix aquest equip? Sí, aquesta és una de les coses que sempre estem intentant trobar més idees, no? Nosaltres ens promocionem, fem dies de portes obertes, entrenem a INEF Barcelona i tenim penjats cartells per la ciutat, en gimnasos, etc. I intentem també utilitzar molt les xarxes socials. I a més també a les universitats, no? A vegades connectem amb ells perquè com hi ha tota aquesta generació d'estudiants, gent d'intercanvi, gent d'aquí, que també ens serveix, però qualsevol idea és benvinguda. I tornant a Ainara un moment abans que parlàvem del tema de la competició, em comentaves que vosaltres competiu amb altres equips d'Espanya. Com ho feu? És a dir,
entenc que no és una lliga com les que tenim enteses de partits cada cap de setmana, perquè són pocs equips. Com funcionen les competicions en el cas del lacrosse aquí? Clar, doncs una mica per això, perquè hem de viatjar i una mica lluny, diguéssim, ens organitzem amb jornades que normalment inclouen més d'un partit, no? També, no ho he arribat a mencionar, però diguéssim que el lacrosse masculí i el femení són un mateix esport, però són diferents, són dues seccions diferents. I llavors també evidentment en lliga separada, etc. I per exemple, les noies solem, quan anem a jugar, juguem una jornada sencera que potser juguem contra els altres 3 o 4 equips que hi hagin en aquella jornada, no? I així hem aprofitat un cap de setmana. I els nois, depèn d'una mica, a vegades ells tenen més jugadors, també o juguen per jornades o viatgen i fan un partit d'anada i un de tornada en un cap de setmana. Ens anem adaptant. I és una cosa que té les seves coses positives perquè som una mica esport amateur en el fons, no? Llavors la vivència és més també de diversió i de motivació i no t'ocupa tant cada cap de setmana o cada 15 dies, sinó que solem tenir jornades cada mes i mig o potser cada 2 mesos en funció de com vagin les coses. Ara, aprofitant, Aina, que em feies la diferència entre els equips femenins i masculins, com el lacrosse, les normes que hi ha amb les noies són diferents que els nois, si més no ho coneix, oi que sí? Sí. Això ve perquè van evolucionar una mica diferent els dos i el lacrosse masculí, diguéssim que és un esport molt físic, ells porten casc, proteccions al cos, perquè es poden empènyer i es poden pegar amb el pal. Però també és un d'aquests esports com el rugby, no? On hi ha molta cavallurositat i bon equip i es cuida molt els companys. I els rivals, quan s'acaba el partit, deixen de ser rivals. El lacrosse femení, en canvi, és com més tècnic i llavors jo només puc donar-li cops a l'estick de l'altra noia per intentar que deixi la pilota, però no tenim contacte cos a cos, diguéssim. Han evolucionat una mica diferent, però els dos tenen el seu atractiu. I creus que pot ser que algun dia les normes dels equips femenins i masculins s'equiparin, és a dir, que siguin les mateixes, o creus que com que l'evolució ha estat diferent es mantindran diferents? A veure, hi ha una tendència, perquè ara mateix el lacrosse està intentant entrar als Jocs Olímpics. Els hi fa molta il·lusió i conforme es va expandint i cada cop hi ha més països al món, potser tenim una oportunitat, estem dins el procés. Llavors, això és un dels motius pel qual s'està intentant i s'estan introduint canvis que ens acosten una mica. Jo ara mateix no et podria dir 100% que acabarà sent el mateix esport, realment són diferents, però hi ha un camí iniciat o ens estem acostant. Aina, abans de fer-te una última pregunta que ens ha fet un dels seguidors, per què els joves o totes les persones que ara ens estiguin escoltant haurien de jugar al lacrosse? Què creus que és el que els hi pot agradar d'aquest esport? Doncs jo penso que el lacrosse és un esport ràpid, és dinàmic, dins del camp hi ha posicions per tothom, no? T'agradi el que t'agradi. També perquè fer un esport així, crear una comunitat superbonica. A Barcelona ens encanta pensar que som un club molt ben compenetrat, els nois, les noies, l'ambient, no? Que et permet viatjar, conèixer gent a tot arreu. I també perquè ho tens tot obert. Si practiques el lacrosse i hagis fet un esport abans o no, si no n'has fet cap, vine que no necessites cap experiència. I si n'has fet d'altres, aquí pots arribar a ser de tot. Jo al cap de 2 anys de començar a jugar a lacrosse vaig anar a la selecció femenina a jugar al campionat europeu, no? I va ser una passada experiència per mi. Així que està tot obert. De fet, la pregunta que et volia fer estava relacionada amb això, perquè un dels nostres seguidors ens ha preguntat si es pot viure professionalment d'aquest esport. Aquí a Barcelona ara mateix no, però als Estats Units sí que comença a haver gent que viu del lacrosse, hi ha atletes professionals de lacrosse, la lliga està agafant bastant volada. I aquí a Europa, segurament, si t'hi vols dedicar professionalment, has d'entrar per la via de ser entrenador. Que sí que hi ha països on està bastant més desenvolupat, per exemple, Alemanya o així, i aquí també estem intentant crear projectes, ens encantaria tenir més entrenadors disponibles i a partir d'aquí
pots aconseguir jugar, entrenar, etc. i guanyar-te la vida amb això. Sí que és més difícil guanyar-te la vida, però, per exemple, a l'hora d'accedir, com has comentat tu, a la selecció espanyola, potser hi ha més portes obertes que en d'altres esports més importants, no? Absolutament, perquè en pocs esports establerts sempre has d'haver començat de molt jove, no? I tenir moltíssima experiència per poder adquirir el nivell de tècnica necessari. I aquí és cert que hi ha jugadors molt bons a la selecció, però si tu comences i en tens ganes i practiques el que has de practicar, doncs ho tens tot obert, no? I no és una cosa que sigui possible a tot arreu. Doncs bé, amb l'Aina ens hem acostat una mica més a lacrosse. Si en voleu saber més, al seu Instagram, el BCN Dracs Lacrosse, podreu trobar fotos, vídeos i us podreu informar una mica més del lacrosse. I bé, Aina, moltíssimes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres al Territori Z i moltíssima sort i esperem que aviat pugueu tornar a la normalitat amb els entrenaments i les competicions. Sí, ja en tenim ganes. Moltes gràcies per donar a conèixer una miqueta més al lacrosse. Gràcies, Aina, que vagi molt bé. Bona tarda. Adéu. Doncs ja ho veieu, hem conegut el primer esport d'avui a la tarda, el lacrosse, un esport que aquí a Catalunya és poc conegut, però que hi ha altres països que és molt important. Ara tornarem a provar de connectar amb la Isabel, a veure si ara ens funciona la connexió. Hem conegut el lacrosse, ens falten 2 esports per conèixer. Hola, Isabel, bona tarda. Hola, a veure si hi ha més llum. Ara em sembla que sí que funciona, perfecte. Què tal, Isabel, com estàs? Doncs bé. Tot bé? Bé, ara parlarem amb la Isabel. Ella és jugadora de corfball, és jugadora del Club Corfball Badalona. Isabel, explica'ns, primer de tot, tu ets molt jove, també, per tant, aquí al Territori Z ens interessen especialment aquests testimonis de gent jove que ens expliquen doncs, les seves aventures, en aquest cas amb l'esport. Explica'ns una mica, Isabel, com vas conèixer tu el corfball? Sí, bueno, jo vaig començar a jugar des de molt petita, amb 9 anys, i jo vaig començar perquè la meva mare havia estat ja jugant en els primers equips que es van fer. I llavors, quan jo vaig ser una mica així més gran, no?, que li vaig dir vull fer alguna cosa, i la meva mare em va dir, bueno, doncs apunta't al corfball, no?, i que segur que t'agradarà, i mira, vaig començar i fins ara que estic encara. Què és el que més et va cridar l'atenció, el que més et va agradar d'aquest esport? Bueno, em va agradar molt que no era un esport que sigués com el bàsquet o com el futbol, no? O sigui, era un esport que no es coneix encara, no? Però abans menys, no? I no sé, era com una família molt gran, no? Perquè com és un esport poc conegut, la gent que juga és com molt propera sempre, no? I sempre, clar, quan arriba algú nou a l'equip no vols que marxi, no? Perquè amb el que costa aconseguir gent, doncs, i és això, quan jo vaig arribar em van acollir d'una manera que, o sigui, sobretot em va agradar molt les persones i com es jugava, perquè clar, jo era petita i llavors el que em va cridar més l'atenció va ser això, que t'agafen amb molt de carinyo. Això és molt important. Isabel, per tots els seguidors que estiguin veient ara live o que el vegin més tard i que no coneguin el corfball, sí que és cert que molta gent diu que té similituds amb el bàsquet, però al cap i a la fi és molt diferent. Explica'ns una mica com es juga el corfball, en què consisteix. Sí, doncs el corfball es juga en una pista de futbol, o sigui, les mesures del camp són les de futbol i llavors hi ha una cistella a cada mig camp. Llavors, es juguen nois i noies, és mixta, que és molt important per mi, és una cosa que és molt guai. I llavors juguem 2 nois i 2 noies a cada pista. En una s'ataca i en l'altra es defensa. Llavors, mentre tu estàs atacant, has d'intentar aconseguir ficar cistella sense córrer amb la pilota a les mans, no es pot botar com en el bàsquet, per tant l'has de passar. I quan fas 2 cistelles, o sigui, poden ser o les 2 d'un equip o una de cada equip, llavors canviem de pista i els que estaven defensant ataquen i al revés. I defensant, clar, diràs, és molt fàcil no tirar la cistella i aconseguir marcar, no? Doncs, a veure, no és tan fàcil,
perquè quan et defensen, o sigui, tu no pots tirar si et posen la mà davant, no? O sigui, a tu t'aixequen la mà aquí davant i no pots tirar a la cistella. Llavors, clar, has d'aconseguir passar, llavors és un joc molt ràpid, perquè si no, no aconseguiràs tirar. I és molt també tàctic, perquè clar, o sigui, sense que et puguis moure amb la pilota, has de buscar posicions per trobar el teu tir, no? O la teva entrada, que també es fan entrades com en el bàsquet, però sense pilota, tot. És com jugar sense pilota la majoria del temps. I quan fas una cistella, quants punts sumes? Un només. Un punt per cada cistella. Sí, sí. I tu, Isabel, ho comentàvem ara, jugues al Club Korfbal Badalona. Hi ha molts equips de korfbal aquí a Catalunya o a Espanya, no sé si competiu a nivell català o espanyol. Sí, el korfbal es juga, aquí a Espanya es juga a Catalunya. Potser hi ha algun equip a altres províncies, però és molt, molt desconegut a la resta d'Espanya. I aquí a Catalunya hi ha una a Barcelona, a Vacarisses, a Terrassa... Bueno, crec que hi ha uns 9 equips més o menys de korfbal a Catalunya. I, per tant, la selecció després és no juguem a la selecció espanyola, sinó que juguem a la selecció catalana. I vas als mundials i tot amb la selecció catalana. Ara tornaré a recuperar això de la selecció catalana, Isabel, però abans, llavors com ho feu? Feu una competició aquí a nivell català? Feu una lliga entre tots els equips de Catalunya? Sí, fem això. És una lliga a Catalunya. Llavors sempre... Bueno, clar, nosaltres, jo, per exemple, que soc de Badalona, ens hem de traslladar fins a Platja d'Aro a vegades per jugar contra l'equip d'allà o fins a Terrassa. O sigui, mai juguem a propet. Sempre juguem bastant lluny. Però has d'anar fent viatges, però vaja, també és important poder competir en una lliga i poder tenir partits. Recuperem ara el que comentàvem de la selecció catalana, Isabel, perquè, de fet, la selecció catalana de korfbal participa des de fa anys en campionats oficials i ho comentaves tu que també participa en mundials. És difícil poder arribar a la selecció catalana? Bueno, doncs, aviam, és més fàcil que en altres esports, està clar, perquè només som 9 equips, com he dit, llavors és més fàcil, no? Per exemple, bueno, a mi em van seleccionar per anar al campionat de sub-17 i aquest any a la sub-19, però com ha hagut això del coronavirus, doncs al final no s'ha pogut fer. Però sí, si destaques una mica, és bastant probable que hi puguis anar. I com vas viure aquesta experiència de participar en aquest campionat amb la selecció catalana? Bueno, jo al final no hi vaig poder anar perquè a la selecció catalana de korfbal l'Estat no li dona res de diners, llavors tu has de pagar tu per poder anar-hi i nosaltres en aquell moment doncs no vam poder pagar, no? I em vaig quedar amb les ganes d'anar perquè tenia moltíssimes. Però és això, o sigui, com és un esport super desconegut, no donen diners a la selecció i llavors si vols anar tu has de pagar tu mateix. I ets optimista, Isabel? Creus que algun dia pot ser que el korfbal sigui més reconegut, rebeu més ajudes i tingui més importància aquí a Catalunya? Doncs pot ser. Sí, clar, jo sempre soc optimista. A més, a jugar a molts països del món i jo crec que tots els equips estem fent un treball per aconseguir que hi hagi més gent que jugui al korfbal, perquè és un esport molt important i amb molts valors, jo crec. I jo crec que sí, que potser algun dia sí que es pot reconèixer més, no? Per exemple, nosaltres, jo a l'institut juguem al korfbal aquí a Badalona i amb el club fem moltes classes a diferents escoles i, o sigui, jo crec que al final s'acabarà sabent que el korfbal existeix i sí, que potser sí que l'Estat... Esperem que sí. També et traslladaré una pregunta que abans també li he fet a l'Aina, d'un seguidor nostre que ens l'ha preguntat. Es pot viure professionalment del korfbal? Bueno, aquí a Catalunya no, clar.
però potser, o sigui, jo ara això no ho sé, no ho sé contestar del tot bé, però potser a Holanda, que és on es juga més, potser allà si ets jugador professional sí que pots, potser no viure del tot, però tenir com una part, no, ja de sou o de diners per dir-ho així amb el Corfball, potser sí, no ho sé. I ja per acabar, Isabel, tots els seguidors que estan veient ara el live, per què haurien de jugar a Corfball? Què els hi diries per intentar doncs, que juguin al Corfball? Bueno, jo els diria que el Corfball necessita molta gent ara i que s'animin, que el Corfball, com ha dit abans la noia del lacrosse, és un esport que, encara que no hagis fet mai esport, el pots començar a fer i no tindràs cap dificultat per aprendre a jugar, perquè no té moltes dificultats. És molt divertit i per mi és superimportant que juguen nois i noies, que ja ho he dit abans, però és que ho seguiré dient perquè és una cosa que em sembla super bona, no? I super positiva. I no sé, jo crec que el Corfball és tota una família, no? I és això, si t'agrada fer esport i t'agrada passar-t'ho bé, doncs el Corfball és un bon esport per estar i per aprendre moltes coses, molts valors i això. Doncs ja heu escoltat a la Isabel, us ha donat 1000 motius per jugar al Corfball. Si voleu saber més informació del Club Corfball Badalona també el podeu buscar a l'Instagram i també trobareu fotos i vídeos i podreu veure com es juga Corfball de primera mà. Isabel, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres aquesta tarda aquí al Territori Z. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. Que vagi molt bé, bona tarda. Igualment, adéu. I bé, hem pogut conèixer el lacrosse, hem pogut conèixer el Corfball, l'Aina i l'Isabel ens han explicat en què consisteixen aquests esports i en quina és la situació que hi ha aquí a Catalunya. Podeu consultar, ja us he explicat, els seus perfils a Instagram, hi ha fotos i hi ha vídeos, per tant, podreu veure vídeos i fotos i podreu veure de primera mà aquests esports, si és que no els coneixíeu abans. I si no, doncs a YouTube també podeu veure vídeos de com es juga. I bé, esperem que us hagin agradat conèixer aquests esports en profunditat i d'aquí la setmana que ve o l'altra, d'aquí 1 o 2 setmanes, ens tornem a trobar per parlar del futbol gàl·lic, que el tenim pendent i segur que en parlarem. Moltíssimes gràcies, per tant, a tots els que ens heu seguit aquesta tarda aquí a l'Instagram Live per parlar d'esport. Nosaltres tornem, com sempre, demà dissabte a les 7 de la tarda amb la xifra i la frase de la setmana i diumenge, com sempre, us esperem amb en Martí per fer el test d'actualitat en directe al Kahoot. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per seguir-nos i ens retrobem demà. Que vagi molt bé!